Fushigi Yugi, el joc misteriós. Les flames de l'amistat. Ràbia sagrada! Pensa que el que ens fa estar junts és que ens estimem. Sempre cada nit fa molt de fred i quan bufa el vent del nord ho passo molt malament, però no et puc entregar tot l'únic. Noriko, una vegada em vas dir que a la vida hi ha moments difícils, però que algun dia ens en podríem riure d'aquests records. Tenies tota la raó, Noriko. Tamahome, quina mala llet que tens. Total, com que nosaltres estem morts, oi, Chiriko? Que vols entrar al nostre grup, tu també? No, però si jo no volia dir això. Ostres, que bé! Ara ja només ens queda reunir 3 boles dels records. Ei, i si ho deixem córrer per avui? Té raó. Sisplau, quedeu-vos a dormir. Diré que preparin les habitacions. Que bé, ens quedem a dormir. Noriko, però si és casa teva. Ei, un moment, es pot saber per què teniu una habitació per vosaltres dos sols? De què et queixes, tu, ara? Deixem-los tranquils a la Miyake i en Tamahome. Va, anem, Tatsuki. Tranquil, jo t'explicaré històries d'en Boshin. No. Calla, vols? Quines ganes que tinc que et torni a mossegar una serp verinosa. Bona nit. Fins demà. Bona nit. Fins demà. Taka, Què et passa? res, no em passa res. Tan sols vull estar una estona així. Qui ets? Que molesto. Pel que he vist, el meu regal no t'ha acabat d'agradar. Tot i així, mira, és una figura feta amb la teva sang. Amb això podré venjar com cal en Ren. No et pots moure, oi? Amb això manipulava el dimoni que et vaig introduir. Igual que ara tu. Vols jugar una estona? Taka! Tinc una idea. Què et semblaria matar amb les teves pròpies mans la Miyake Yuki? Miyake, vés aparta't de mi. Taka! Tranquil·la. La figura. L'esperit. Has fet volar l'esperit? Com pot ser? Tu no tens tanta força. Ets un home. No, ni tan sols has aconseguit ser un home normal. Potser encara no tinc totes les forces i tinc els records incomplets. Potser tens raó i tan sols sóc algú que no serveix per res. Però el que sí sé segur, és que estimo la Miyake. Sigui el món que sigui, sempre seré amb la Miyake. Jo protegiré la Miyake fins que em mori. Però si és... Maleït Tenko! Chichiri, què passa? És ell! Què ha passat? Què és aquest rebombori? Ve de l'habitació d'en Tamahome i la Miyake. Ja has recuperat la consciència? Tenko? Tu? Misu, què significa això? La Miisu encara no està prou preparada. Per això he decidit fer-te venir personalment. Però què vols? Per què no ens has mort? A vosaltres us puc matar en qualsevol moment. Però abans et vull fer una pregunta. Una pregunta? Tu, de debò et penses que ets una persona de veritat? Pensa-ho bé. Algú com tu, que només existia dins les pàgines d'un llibre, creus de debò que pot viure en el món real? Que el poder de l'amor ho pot fer possible? No ets res més que un miratge creat per Susaku. Sí. Només existiràs mentre li convinguis a la Miyake Yuki, la sacerdotessa.
Calla! Jo no sóc cap miratge! Estic viu! Viu! La Miaka i jo viurem junts per sempre! Què vol dir, això? Què ha passat en aquesta habitació? És l'infern. Això és cosa d'aquell dimoni. En Tamahome i la Miaka. Les boles! Les boles! Els records d'en Tamahome. Les boles de tots. És dèbil, te n'adones? Mira amb quina facilitat li abandona el cor les boles dels records. Vols dir que aquest home és la reencarnació del Tamahome que estimaves? Torna-les! Torna-les, em sents? És inútil! Miaka, no facis cas del que et diu. Chichiri, no pots trencar ni que sigui una mica aquesta barrera? Aquestes boles són els records d'en Tamahome i meus. Una. Dues. Tres. No. Quatre. Miaka, has de contenir les emocions. Ell aprofitarà els teus pensaments negatius per transformar-los en força vital seva. Amo Tenko. Per què? La barrera s'esberla! Hotohori, deixa'm fer a mi! Ah! Amo Tenko. Misu, això és l'únic que has pogut fer per mi. Ja no em serveixes. Vas llançar un encanteri sobre en Taka, però et vas confiar. Em pensava que si mantenia viu en Renjo, treballaries com cal, però, en canvi, vas perdre l'energia. L'ha utilitzat com a escut. El meu germà. Vas prometre que salvaries en Ren, que quan hagués passat tot podríem tornar a ser com abans. Tant te l'estimes en Renjo? Doncs així deixaré que et reuneixis amb ell. Ren. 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 Els dèbils no em serveixen. Però si érem dels teus! Que cruel! Tan sols eren uns germans que s'estimaven. Van triar el camí del mal. I deien que algun dia volien tornar a ser homes. Ah, imbècils! És un somni inútil per un esperit maligne. No t'ho perdonaré. Una parella de mans morts de manera miserable per allò que anomeneu amor. És el mateix que us espera a vosaltres. He destruït 4 pedres i en Taka també desapareixerà. No t'ho Amb el perdonaré. cos ple de ferides. Llavors veuràs que inútil és el vostre amor. Amor. Com t'atreveixes a menysprear-nos tant? Molt bé. Enfada't. Pateix. Odia. Tot això es convertirà en força per mi. Ni t'ho pensis! No deixaré que ho aconsegueixis!
Ostres, quina ràbia! Si hagués sigut jo, li hauria donat el que es mereixia, aquell Tenko. Sembla que la ferida l'ha afectat una mica. No, ell és així. Tama, no t'amoïnis. Encara pots aconseguir 3 boles. Tant se val que et faltin les altres 4. Així no l'animaràs. Jo, amoïnat, i ara si estic bé. No hi penseu més, d'acord? No em penso rendir per una cosa així. Ai, estic bé perfectament. Tranquils, no passa res. Carai, està pitjor del que em pensava. Tasuki, maco. Eh? Saps què hi diu aquí? Delicadesa. Exacte. Que no entens, tu? Hauríem de tenir més traça per consolar-lo. Bé, suposo que és inútil. De moment, hem d'esperar que la Nian trobi en Mitsukake per començar a buscar la resta de pedres que falten. No podem fer res més? Si ens reunim tots els guardians de les 7 constel·lacions, potser li podrem donar forces a en Tamahome. Em sembla que aquesta vegada la que està més deprimida és la Miyaka. Però per què? En Tama només li porta dolor i tristesa a la Miyaka. Per què en continua enamorada si la fa plorar i la fereix? No ho entenc. De debò que no ho entenc. Mitsukake! Nian! Nian, Nian! T'he buscat per tot arreu, la teva energia era tan feble. Tranquil·la, és una amiga meva. Aquesta nena et pot veure, Mitsukake? Shoka? Shoka! Shoka? Sí, és la nena a qui li vaig donar la meva energia vital abans de morir. Definitivament no ho entenc. Jo no la faria plorar d'aquella manera. Què coi és això? Què et passa, Chichiri? Aquesta olor. Chichiri! Hola, Tama. Que pràctic. T'hauries de veure la cara. És com si fossis l'home més infeliç del món. Si tu ho dius. És veritat per això? Doncs sí. Entenc que deu estar d'allò més content, oi? Si ara estàs tan deprimit és pel que t'he dit abans. I això vol dir que aquell monstre s'ha sortit amb la seva. S'ha sortit amb la seva, oi? Tens raó, però... Tinc la impressió que, en el fons del cor, jo pensava el mateix. Ah, sí? Sí, si no recupero la memòria d'en Tamahome, desapareixeré per sempre, però llavors, jo què sóc? Per què necessito la memòria d'en Tamahome? Per què? Qualsevol diria que estic gelós d'en Tamahome. Per això entenc com ha vençut. Entenc com... Sóc tan lamentable que no puc ni mirar-li els ulls a la Miyaka. Mira que ets burro! Tu has de ser tu mateix. Com era? Taka, oi? Amb això ja n'hi ha prou, no trobes? Si ets en Taka, t'has de comportar com en Taka. Has de ser tal com ets. Tant li fa el lloc o l'aspecte exterior. O és que si no ets en Tamahome no ets capaç d'estimar la Miyaka? És clar que no. Si fos així, ara no estaria fet un embolic. Vull que sigui feliç, ella. Però si ho tens claríssim. No t'has d'amoïnar per res. Va, vés a veure la Miyaka. No ho entenc. Per què sempre m'he de comportar com un nen? No hi pensis més. Quan estimem de debò, tots ens tornem com nens. És veritat o no? Però... deixa'm que et digui que has madurat moltíssim. Jo ara ja no puc fer anys, ho sabies? De fet, ja ets més gran que jo. Quina sort estar viu. Gràcies.
Noriko. Tasuki, què et passa? Què hi fas aquí pel plantat? Tasuki? Tasuki! Treu-me les mans de sobre! Fa temps et vaig dir que si feies plorar la Miyaka te les hauries d'haver amb mi. Segur que ni tan sols te'n recordes. No sé com es pot ser tan miserable. Això et passa per no estimar prou la Miyaka. Però per què ho dius? No t'entenc. Va. Quantes vegades hauràs de ferir la Miyaka per donar-te per vençut? N'estic fart! No sé quan desapareixeràs, però quan ho facis quedarà destrossada. Només serveixes per això. No em puc quedar mirant. Com ho fas? La Miyaka serà per mi. Però que... Es pot saber de què parles? Tu ja no tens res a veure amb el Tamahome que va enamorar la Miyaka. Estigues quiet, no et moguis! Quiet! Sí, entesos. Així vindràs amb en Keisuke. Sí, fins després. Oh! Què és aquesta fortó? Alcohol? La Miyaka beu? Que fort! Ostres, que bo! T'agrada? Me n'alegro. Va, que te'n posaré més. Aquesta ciutat es diu Kaho, oi? Com és que en Chichiri i els altres hi volien venir? Han dit que havien trobat una pista de les pedres, però no és veritat. En el fons, hem vingut perquè t'animis una mica. Tasuki, ho sento molt. Us he fet amoïnar tots. No facis aquesta cara tan trista. Aniré a buscar els altres. Segurament deuen rondar buscant una pensió. Tu queda't aquí i menja-t'ho tot, entesos? Sí, esclar. Moltes gràcies. Ei, avi! Porta-li sake i menjar a dojo. I guarda'm una habitació a dalt. La més luxosa. Veig que el senyor no s'està de res. Entesos, però l'aviso que li costarà una mica car. Qui ha dit res de pagar? Jo no tinc diners, avi. Si no m'equivoco, ara fa 4 hiverns aquesta ciutat la van assaltar els bandits de la muntanya de Reikaku. Te'n recordes? Perdoneu-me. On són la Miyaka i en Taka? En Tasuki també ha desaparegut. Que estrany. No capto les seves energies. Tinc un mal pressentiment. Separem-nos i anem-los a buscar. Ara vinc, Miyaka. Tasuki, ja no puc veure més. Preneu-us-ho amb calma. Esclar, au, guilla! Tamahome. Miyaka, sóc aquí. Tamahome. T'he estat esperant. Troba'm, de pressa. Tamahome. De pressa. Espera, Tamahome! Miyaka, tranquil·la. Només era un somni. Un somni? Tasuki, em sembla que he begut massa. Què és aquest lloc? Miyaka! I en Chichiri i els altres potser estan sopant. Ni en Chichiri, ni en Tama són aquí. Doncs potser serà millor que els vagi a buscar. Segurament deuen estar a punt d'arribar. Et dic que no hi ha ningú. No! Tasuki, no facis bromes! Sisplau, Tasuki! Tasuki! Estàs molt canviat, no et reconec. Sí, oi que és estrany? Sempre havia dit que les dones no m'agradaven, però tu ets diferent. Tu ets la Miyaka. Al principi només eres una criatura estranya, però et vas anar fent més dona.
Ho sabies? Jo també sóc un home. No vull! Tatsuki, no! Taka! Aquest no ets tu, Tatsuki, no ets tu! Però què dius? És clar que sóc jo. Me n'he estat fins ara. Per culpa d'aquell, sempre fas una cara tan trista. Però tranquil·la, ara mateix faré que et marxi del cap. Però què et passa? Per què? Per què plores? No ploris! Per què plores? Jo faré que l'oblidis i llavors et sentiràs molt millor, no hi pensaràs més. Per això he dit que ens deixessin tranquils! Aparta't de la Miyaka, ara mateix. Taka! Veig que has pogut arribar fins aquí amb les ferides. Com ens has trobat? Quan es tracta de la Miyaka, ho sé tot. Estic molt sorprès. Em sap greu, però la Miyaka és meva. T'ho faré entendre un altre cop! No hi vagis! Què fas? Deixa'm anar! Tatsuki, si li fas mal a la Miyaka no t'ho penso perdonar mai. Tu no ets d'aquesta mena d'homes. Deixa-la anar. Jo sóc l'únic home que pot fer feliç la Miyaka. Deixa-la anar ara mateix. No em facis riure, sisplau. I em diràs com la faràs feliç si d'aquí a no res desapareixeràs per sempre. Ja n'hi ha prou, no ho diguis, això. No t'hi fiquis! La Miyaka està plorant. L'has fet a plorar. Tu no ets així. Què t'ha passat? Sempre has estat un home com cal. Per què et comportes d'aquesta manera? No sembles tu. Ets una altra persona. Ara qui està més dolguda de veure't així? És la Miyaka. Calla! Què coi t'has pensat, imbècil? Com vols que algú tan dèbil com tu la pugui protegir? Mira, Miyaka, ara mateix cremaré amb les meves flames aquest ésser patètic! No, Tatsuki, sisplau! Tens raó. Ben mirat, sóc un ésser patètic, sóc dèbil. És tal com tu ho has dit. Només la faig plorar a la Miyaka i tinc un futur tan incert que em fa por, molta por. Però jo estic enamorat, perdudament enamorat. Per això, encara que pateixi, que ho passi malament, o que la gent se'n rigui de mi, encara que faci pena, m'és igual. Si és per la Miyaka, no em fa res convertir-me en l'home més patètic del món. Però tot i així, les 7 constel·lacions m'han acceptat. Em van dir amb un somriure que encara era un dels seus. Em vaig posar tan content. Era l'home més feliç del món. Però no va ser tan sols ella. Tu també vas estar al meu costat. Per això, ara sóc aquí malgrat tot. Els meus sentiments cap a la Miyaka no canviaran. Si ets tu, no em fa res. Endavant. Esclar, no insisteixis. Tatsuki, si ploro, és perquè estimo moltíssim en Taka. En els moments alegres i en els tristos, les dones sempre ploren per la persona que estimen de debò. Jo... Tatsuki. Fuig de davant meu! Això no acabarà així! Tatsuki! Chichiri! En Tatsuki! En Tatsuki!
Tatsuki! Tatsuki! Calma't, estàs bé, Miyaka? Noriko, què fem? Hem de fer alguna cosa. Tranquil·la, no passa res. Hem arribat a temps. Sí. És el millor. Miyaka, Tamahome, no us amoïneu. Mireu allà. Mitsukake. Estic viu. Com vols que un paio com tu es mori tan fàcilment? Mitsukake, ets un pesat. Imbècil. Ets un imbècil. M'has espantat. Sí, sóc un imbècil. De cap a peus. Ho sento de debò. La part oculta de les persones no es pot controlar amb la voluntat. És un encanteri mesquí. Ara sabem que era un encanteri de l'enemic. I dius que abans de perdre el cap vas beure aigua? Aigua? D'això, i quina mena d'aigua era, Tatsuki? Doncs era una aigua molt rara. Miyaka! Miyaka! Això, aquesta fortú. És l'enemic. No pot ser! Tu ets en Hiko! Potser et creus que és somiar, voler protegir-ho tot, les coses que més t'estimes, però no n'has de fer cas. Fes tot el que puguis fer, potser te'n sortiràs. Les coses més importants mai no són gens fàcils de veure, no. Les has de buscar bé, ben al fons del cor. Si no podem solucionar les penes, els mals, les preocupacions, llavors sempre estarem molt sols i molt tristos. Clavem les arrels a terra i així creixerem molt i tindrem flors i fruits, la vida és això. Si és un somni és igual, al final del túnel hi ha un món enlluernador. Potser és quan comença tot, has d'intentar fer sortir tot el teu amor. En un lloc profund del cor, les llàgrimes neixen al fons del cor. És allà on tens la resposta que busques al cor. Allà hi ha llum i ombra, oi? Suposo que hi estàs d'acord. Esperen a tenir una oportunitat. I això sí que no és somiar. Ara podré fer feliç la persona que estimo. Això sí que és important. Has de gaudir de l'amor. Això sí que és gran.オイラは戦えない。二度もあいつを手にかけることはできない。一つだけ聞く。お前はあいつと。スティリー！戦っちゃダメ！今度こそこの手を離しはしない。ペンでまた戻ろう、三人に。俺も男なんやで。やだよタスキー！
その2。上がってこんかいタマ。せや上がってこいタマ。タマここまで上がってくるんや。ケンちゃんかっこいい。その3。絶対ずるい。